associem molt, no?, a la idea de la unió de mentora i d'alumna. Les mentores són dones de la nostra organització que tenen un lideratge femení consolidat, que fan s'acompanyar aquestes metgesses, no?, que estan començant a, o que poden adquirir o poden arribar a llocs de lideratge en femení, acompanyar-les en aquest procés i d'alguna manera, no?, que la seva experiència i les coses en què elles han tingut bones vivències i dolentes, que també les puguin, no?, compartir amb les alumnes. Que no és el mateix construir que liderar. Aleshores, el curs m'ha ajudat a fer conscient, no?, aspectes que segurament meus ja funcionaven bé i per això potser estava on estava, però també he agafat autoconeixement d'altres coses que genuïnament segurament no soc tan bona en això i he pogut millorar. Em sembla un projecte increïble, em sembla que a més té un motiu que està molt ben justificat i crec que lluitar per aquesta igualtat en una organització on el nombre de dones és tan elevat és essencial. I a més penso que realment s'està fent molt bona feina i està donant els seus fruits.